¿Por qué una exposición sobre la guerra en un museo de tecnología? La guerra es un fet cultural, un terrible, si voleu, fet cultural, ¿no? La guerra es una construcción dels sers humans, d'un ser humans per matar altres sers humans. Y eso no es natural. Los jobs no casen jobs, només l'home és l'excepció en este cas. Y para que eso pase, para que un ser humà pugui matar a otro ser humà, fa falta fer allò que en antropologia s'anomena els preparatius antropològics per a la guerra. Fa falta que un nombre enorme de persones estigui disposta a matar-ne a altres sense que això siga considerat un crim o un assassinat. Tot el contrari, és considerat un acte heroic. Fa falta, per tant, invertir tots els valors socials, culturals, d'una determinada societat. I això és un fet cultural. A la guerra es presenta un fenomen realment curiós i al mateix temps alarmant i immoral, no? En la guerra, un gran nombre de persones que no es coneixen entre si es maten entre elles. Tot això perquè hi ha altres persones, grans, normalment més majors, velles, que es coneixen perfectament entre si, que s'odien, però que no es maten. I aquest fenomen, per tant, també vendria a reforçar allò que us deia dels condicionants antropològics per a la guerra. Aquests condicionants, aquest canvi de mentalitat, aquesta traslació, aquest canvi de valors d'una societat, és tan important o més que els propis preparatius militars, logístics o bèl·lics de la guerra. Sense aquesta transformació de la societat no és possible la guerra. En aquest sentit, per exemple, la propaganda és un element clau per a que una guerra es posi en marxa. L'exposició que presentem, Crònica de la Gran Guerra, els arxius de Tànger, és una exposició, si voleu, amable, entre cometes, amb la guerra. Amable perquè el fotògraf és un capità que pertany a l'aristocràcia militar francesa, un aficionat a la fotografia, que a mi em dona la impressió que sempre arriba abans i després de la batalla. No és fàcil veure morts. Vegem altres coses que a ell li pareixien espectaculars i que demostraven el poder armamentístic dels francesos. Vegem molt de material bèl·lic, nou, avions, tancs, canons. Vegem la destrucció, però no per la mort o la desolació dels paisatges, sinó per demostrar la capacitat del poder destructiu que té l'exèrcit francès. En aquest sentit, si la fotografia forma part de la Primera Guerra Mundial, ho fa des d'aquesta perspectiva amable. Més tard, en successives guerres, per exemple, en la Segona Guerra Mundial ja és el cinema el que juga un paper destacat. En la Guerra de Vietnam és la televisió, però la televisió el juga ja d'una forma tremendament crítica. És a dir, la televisió en la Guerra de Vietnam juga un paper molt més crític, no? I posteriorment ja és internet en l'actualitat que està jugant aquest paper. Pues l'arxiu el descobreix l'any 1999 de casualitat. Més que una troballa, es tracta possiblement d'un rescat, ja que l'arxiu es trobava en un magatzem d'un draper i de casualitat me'l mostra i la sorpresa és mayúscula, donat el nombre de les imatges i la qualitat d'aquestes. Es tracta d'un arxiu format per 10 caixes de fusta de principi de segle i en 500 imatges, 50 imatges per caixa, en negatius estereoscopis, en vidre. La qualitat és fantàstica i l'estat de conservació era prou bo. En principi, el personatge que em mostra l'arxiu es tracta d'un home, d'un comerciant
de Tánger dedicat al reciclatge de paper. Ell venia el paper dels diaris. I clar, no sé si ell coneixia exactament el que ell tenia ahí guardat. No vam aconseguir mai que ens donara cap informació sobre la procedència de l'arxiu, que encara per a nosaltres és un gran misteri. El cas que, tras diverses negociacions, una llarga negociació, l'arxiu al final és adquirit per tres fotògrafs, entre els quals estic jo, Jesús Rocandio, director de la Casa de la Imatge, i Carlos Calàbia. L'arxiu es deposita a la Casa de la Imatge, Jesús Rocandio, com a un expert fotògraf en fotografia antiga, és qui dirigís la restauració de l'arxiu i es comença la investigació que du a terme Carlos Traspaderne, fotògraf i amic i col·laborador de la Casa de la Imatge. En principi, veig que són negatius i, per tant, no era una col·lecció comercial, que evidentment tenia que ser a partir de positius. Això per una part. Després, el fet que siguin estereoscòpics, és a dir, que tinguin sobre el mateix vidre, el mateix negatiu, dues imatges, la imatge presa dues vegades, suposa que per a la conservació d'elles, en cas que una estigui un poquet tocada o alterada per el pas del temps, l'altra podia estar en molt bones condicions. Aleshores, el rescatar les imatges contingudes en els vidres era molt més fàcil. Cal destacar la importància de la visió fotogràfica, en aquest cas, d'un autor totalment amateur. I la importància que té per la modernitat del seu punt de vista. Els enquadraments estan fets amb molta precisió i el seu discurs és molt variat. Tenim que pensar que és un oficial i que ve a retractar el món dels oficials al front, en aquest cas el front occidental d'aquesta contienda, de la guerra. No es tracta d'un arxiu que està pensat per a relatar la guerra, es tracta d'un arxiu per a ser utilitzat en un àmbit personal, en un àmbit familiar, en un àmbit domèstic. I és un punt de vista descriptiu que representa certa desconnexió en els fets que estaven passant a la guerra. Ara bé, les imatges, per exemple, són molt descriptives de la destrucció de l'àmbit o l'ambient del soldat al front, també de la retaguàrdia. I dels personatges que van participar, hi ha fotografies d'immigrants vinguts de Vietnam per a treballar, hi ha fotografies de prisioners, arrepleguen un àmbit prou general de la contienda, en aquest cas. Jo m'he quedat al·lucinat quan aquell home trau una caixa de fusta en un pes notable, una caixa perfectament acabada, de fusta de faig, i a l'obrir-la jo veig en unes ranures primorosament fetes tots els negatius en vidre arxivats. Quan es comença a treure les imatges i ficar-les al contrallum per a veure el seu contingut, reconec els paisatges de la Primera Guerra Mundial, els paisatges desolats, els sabres destrossats, els uniformes, els mostatxos
dels oficials que apareixen aquestes imatges, una maquinària bèl·lica determinada. I jo quasi no puc creure el que en aquest moment acabe de descobrir. Jo agarro una caixa, agarro una altra caixa i no sóc capaç de veure ni obrir més caixes, perquè tampoc volia demostrar el meu interès a aquesta persona que volia vendre, òbviament, l'arxiu al màxim preu possible. Aquestes coses només passen molt poques vegades a la vida. Jo m'altero i en aquesta alteració em fico en contacte amb el meu amic Jesús Rocandio per a anunciar la troballa, el descobriment, i mirar de quina manera ens podem fer en ell. Jo, en les successives visites que faig al magatzem on es trobaven les imatges, cada vegada vaig ser conscient que es tracta en realitat d'un arxiu important, en un valor no tant econòmic, sinó en un valor cultural, històric, i que, a més, no es podia quedar ahir. Estem parlant d'un rescat, d'una cosa que està perdut. Molts arxius s'han perdut per a sempre. En aquest cas tenim la sort i el públic pot ser conscient que aquest arxiu, a més d'estar rescatat, està a l'abast d'investigadors, d'un públic, és una narració que es pot contar i que en aquest aspecte té un gran valor. L'exposició La gran guerra de l'arxiu de Tànger és una col·laboració entre el Museu Valencià d'Etnologia i la Casa de la Imatge de Logronyo. I l'origen és una col·lecció de fotografies que va fer Pierre-Henri Ribord, que era un oficial de manteniment de l'exèrcit francès en el front de la frontera franco-belga, en concret les batalles de Verdun i del Somme. El material va ser trobat per els integrants de Casa de la Imatge en Tànger en 1999 en un mercadet. De manera que la seva tasca no és només adquirir-la, sinó restaurar-la, ficar-la en valor. Aquesta exposició, per tant, ens oferirem aquesta col·laboració i nosaltres accedirem a ella. Sempre la nostra tasca ha sigut bàsicament selecció de fotografia, la creació d'un guió expositiu, i hem enriquit la col·lecció fotogràfica en un parell de peces més que provenen del Museu Líber, de Soldaditos de Plomo, d'ací de València, que ha col·laborat amb nosaltres. I en principi és una exposició que el que mostra és les grans batalles del front occidental de la Primera Guerra Mundial, però des d'una perspectiva que no és bèl·lica, en tot cas no és bel·licista. Ribord, per la seva professió dins de l'exèrcit, arribava o abans o després de les batalles, de manera que el que vegem és l'efecte de la batalla o la prèvia a la batalla, no vegem la batalla en si mateix. Jo crec que, bàsicament, donem a conèixer al públic valencià una important col·lecció de fotografies inèdites respecte a un tema que, a més, ara se fa el centenari, i en principi jo crec que és una exposició que, òbviament, per als interessats en temes històrics i militars té una irrelevància clara, però jo crec que pot ser interessant per a qualsevol tipus de públic.